En aquest programa entrevistem a la gent més potent, la gent que té més talent, la que té més coses a explicar. I avui ens acompanya una persona que té molt clar el que vol. S'està convertint en el més jove de Catalunya i ens vol presentar el seu nou show, El Candidat. Berta Roca, estem nervioses perquè li hem de donar un fort aplaudiment a Ensenyes! Què tal, com estàs? Bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt content. Benvingut, nen. Primer cop aquí al Love, primer cop aquí a ICAT, sí, sí. Ho dubto, no? ICAT? A ICAT! A l'ICAT Kids hi ha anat unes quantes vegades. Ah, sí, mira, escolta'm. Sí, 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 llavors sí, sí. Ja estàs acostumat. Bueno. Mai s'està acostumat, mai suposo, acostumat. Aquestes coses, no? No, no, no. Està bé tornar a venir aquí, a aquest plató. Tu estàs bé en general, la vibra sí, és bona, sí, estàs cansat, sí, sí, estàs no, actiu, estàs com estàs? Bé, jo crec que la vida em tracta bé, no ens podem queixar, vull dir, hi ha gent que ho passa pitjor, jo crec que, no ho sé, en aquest sentit sóc optimista, jo... Quin signe ets? Aviam si ho endevines, no? Perquè... Que sigui tan optimista... peixos. Crec... No. Jo... no sé, peixos no em dóna sensació. Jo crec que deu ser un Leo o un Verge. Malament, bessons. Bessons! Hòstia, puc! Molt bon Gemins. Signe. Hosti. Molt bon signe. Que guai. Bueno, escolta'm, veurem aquesta doble cara màgica que tu tens també, no només en el show, sinó també en aquesta entrevista. Tio, avui no et farem cap truc de màgia, descansa. Avui, perquè... avui puc descansar, Avui pots descansar, ja bé, nen, ja perquè bé. Ja vas prou farcit, ja últimament, no pares. Ja està bé. Doncs comencem amb l'entrevista, Sanya, si et sembla. Jo endavant. Vull començar dient una cosa, i és que sempre a tots els convidats doncs, posem un vídeo per si la gent no coneix el convidat, que s'ubiqui una mica, no? I he buscat el teu perfil de TikTok i m'he trobat amb això. Ai. Has eliminat tots els teus vídeos o ah, m'has sí, trucat? Sí, què fer... ha passat? No, ho vaig fer fa superpoc, perquè els vaig treure fa molt poc, perquè no tinc... És que he tingut dos perfils de TikTok, a mi eren vídeos molt vells, jo em veia petit, i no els vaig borrar, els vaig posar en privat. Per què? Però, bueno, perquè és que no ho sé, tenia tot això allà i alguns em feien bastanta vergonya i ho vaig fotre tot en privat i com una cosa provisional, però... No ho sé, era per fer servir un TikTok. Tia, això és normal, això ho fan els influencers. No, influencer... Bueno, no, tio, però no passa res, mag. I alcalde de Montagut i Oix, però... Que això ens ho explicaràs ara, perquè no en tenim ni idea del que estàs parlant, vull dir... Tu has utilitzat aquesta tàctica perquè necessitaves descansar de tu, del teu jo, de quan és 5 anys enrere, de 3 anys enrere, de com... Bueno, no ho sé, tenia, és que tenia, ja et dic, dos perfils de TikTok. Descansat. I vaig dir que ara em quedava ara aquest per fer servir el dia a dia, perquè tenia un merder de comptes, i vaig voler... Però i tornes, a TikTok? No te'n vas d'aquí? No, vull dir, segueixo actiu, amb altres coses que ara tampoc direm, però vull dir, segueixo el cas de què està passant a TikTok, el dia i tot, però no com a cara visible ni com creant contingut. Vale. Però no me'n vaig, segueixo el cas de tot el que està passant a TikTok. Doncs escolta'm, també volíem parlar de tu i a nivell màgia. Mag, portes sent mag tota la vida? Jo crec que és algo que has tingut clar sempre o no? Tota la vida no, la vida de petit cada dia feia una professió diferent. De petit m'agradava un dia fer vídeos, era cineasta, l'endemà m'agradava fer invents, era inventor i m'inventava merdes amb caixes de cartró i al cap d'uns dies mag. Però després sí que va arribar, crec que amb 12 anys, que vaig reprendre, perquè ja n'havia fet abans de màgia, sí. I vaig reprendre això una mica el que sabia, i ja des de 12 anys més o menys que sí que ja no he parat. I no has canviat de professió perquè no vols? No, també és veritat que faig diverses coses, vull dir, faig altres coses a part de màgia i no em tenco a res. A vegades sembla que hagis de fer una cosa a la teva vida i crec que avui en dia la gran sort que tenim és que podem fer mil coses diferents. Mm. Això t'ho permet, vull dir, vosaltres esteu aquí a la ràdio, esteu Clar. A internet, esteu a mil llocs i crec que són de molt bon combinar diverses coses. La màgia és... Vull dir, no em tanco cap porta en aquest sentit. Quants anys tens, però? 19. 19 anys, ok. I estàs estudiant? No, ara mateix no. Ara vinc de l'institut, perquè havia... Bueno, per fer això, aquest espectacle, vaig haver de plegar del que estava estudiant. Okay. Has plegat? Sí. Del batxi? Estaves fent batxi? No, batxi ja l'he acabat, el batxillerat l'he acabat perdó, llavors has dit institut? Institut? No, bueno, sí, institut, perquè és un institut, però feia un cicle formatiu de grau superior de màrqueting i publicitat. Era més que res una excusa per venir a viure aquí a Barcelona, perquè el que em feia gràcia era venir a viure aquí a Barcelona. Què? Et feia gràcia venir a viure a Barcelona? Sí, em feia gràcia més que res, perquè abans de viure i abans de venir, diguem, em trobava que havia de venir cada dos per tres per fer coses o
reunions o alguna cosa, i si més no, per estar ben connectat i això. I en un any i mig he tornat a fotre el camp, vull dir... Sí, no? Jo crec que ara mateix també estic en un punt de que m'agrada la relació que tinc amb Barcelona, perquè avui pujo, però pujo i baixo de manera puntual. Visc a casa, a la Garrotxa, amb tranquil·litat, i si he de venir, vinc puntualment. Un cop a la setmana, al mes, és la dosi perfecta de Barcelona que completament, necessito. Completament, completament. És la manera de que t'agradi Barcelona. Sí, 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 si, sí, no, sí. Si no, et cremes. Vale, ara tocarem un tema que volíem tocar, que era això de combinar la màgia amb altres coses, però abans, aprofitant que ara estem parlant de Barcelona, tu abans aquí a Barcelona vivies amb gent molt influent, no? També. Per exemple, estaves també compartint pis amb Maria Morera, que va guanyar un premi Gaudí el 2022. Sí, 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 sí. I també entre altres actors com l'Adrià Salazar, que és actor en projecció, novell, no? Com és això de combinar la teva vida aquí a Barcelona o haver combinat amb gent tan talentosa? Tosa, tio. No ho sé, un plaer, perquè he pogut aprendre d'ells en aquest sentit, tot i que jo intentava a vegades dir-los que m'ajudessin amb l'interpretació i això, i no... I no t'ajudaven no, o què? No, no, no volien, deixaven a casa. Però, mira, arrel d'ells, diguem, vull dir, al final he acabat també amb un cercle de gent molt relacionada amb l'interpretació i vaig acabar anant a l'estudi per a l'actor Laura Jou a fer un curs d'interpretació i bé. Crec que és molt per influència seva, diguem. Però no ho sé, aviam, bé, vull dir, vam celebrar molt el dia que la Maria va guanyar el Gaudí, però vull dir, ara mateix també és una anècdota com una altra. Clar que sí, que t'han ajudat a créixer, no?, aquesta gent també, sí, i sí, tu sí, ells. Sí, però sobretot, més que professionalment, personalment, vull dir, ha sigut un plaer viure amb la Maria, amb l'Adri i amb en Tinito, i després també amb l'Albert i amb altra gent que ha anat passant per allà aquell pis, però hòstia, jo crec, són també la meva segona família. Que maco això. Doncs va, vinga, tanquem Barcelona i tornem al combinat això de, entre ser mag i altres professions. T'hem vist a l'streaming últimament, no? Sí, hòstia. Pot ser possible que sí, pot ser. Streamejant. Perdó, Gerard, que t'hem fet aquí al mig una putada. Pam. Pam, un menys. Uita, dos menys. Ui, què ha passat aquí? Hòstia, n'he cardat dos fora. Què vol dir això? Que t'has anat a l'streaming també? Sí, molt bon. No, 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 cara de temps que vaig plegar ja. Anda, bueno, no em diguis, sí, tio, sí, tot sí. Ho comences i tot ho acaba sí, ràpid, sí, eh? Sí, sí, s'ha de començar a acabar i si no funciona fora. No, però això és una cosa que em feia gràcia provar més que res perquè no hi havia ningú que estigués fent res en català que hi ha en Norman López, que és el que porta molt de temps picant pedra i és una barbaritat, jo de debò que l'admiro perquè és que és... O sigui, la de feina que porta i la de gent que té... O sigui, tu dius, mira, té, què, 50, 100 persones al directe i dius, és molt poca gent, però és que és una barbaritat, costa molt... I volia provar, em feia gràcia, i vaig estar poder dos mesos, em feia gràcia perquè era una cosa que havia volgut fer. També era un moment que anava jo una mica perdut, com aquell qui diu, de no saber què fer amb la meva vida. Bueno, em feia gràcia també provar-ho, volia provar de fer màgia, vaig fer poca màgia, i ho havia de provar. Crec que difícilment m'aniria bé, però pensava, hòstia, o això ho fas ara o no ho faràs mai, prefereixo fer-ho ja, que no de gran, i sí. Yeah. I sí. I va sortir l'oportunitat amb en Peyu de poder fer aquest espectacle i va ser prioritats. Bueno. Ara ja estem parlant de l'espectacle, eh? Sí. De l'espectacle. Comencem a parlar del candidat. Tenim aquí el cartell, que em sembla fantàstic, de debò. A mi m'han passat això i començo a veure, vull dir, que ara aquest nen s'ha canviat a la política. Què ha passat? Aquest nen no era el mag? Clar, explica'ns el concepte aquest del candidat. Vau estrenar ahir. De què va? Què podem veure? Bueno, el candidat és un espectacle que produeix el Corral, la productora d'en Peyu, i això va... És que és tot tan recent, ara, tot tan ràpid. Fa cosa de dos mesos i mig, mitjans de febrer, no, potser no ho dic bé, però que em van dir que ho tiràvem endavant, que ho faríem. Que bé. I va anar tot molt ràpid, va ser... En una setmana o dos vaig haver de deixar el pis Can Barraca, deixar els estudis, buscar algú que vingués a viure allà amb dues setmanes de marge i comprar-me un cotxe per poder anar cada dia a assajar. I tot això en una setmana. I vaig aconseguir fer-ho, no sé com. Que fort. I l'1 de maig ja estava a Manlleu assajant cada dia i creant l'espectacle, que va sortir d'una idea d'en Joan, el director, i en Peyu, de que com que era any d'eleccions podíem fer una obra... en què jo fos un candidat, que em presento cada poble, perquè és un espectacle ideal per festes majors, i que allà on anés, doncs, seria... em presentava com l'alternativa de... Com de sempre, sí, no? Com de sempre, que al final acaba sent el mateix de sempre.
sempre. Sí. I vam pensar que era un bon fil per tirar, i al final sempre també, vull dir, crec que era molt coherent amb la productora. Al final és un espectacle de màgia i humor, però molta reivindicació, molta... No és política, però sí que hi ha un to d'activisme, diguem, que és molt coherent amb el que fa la productora i amb el que jo he estat fent sempre a màgia. M'interessa, quin és aquest to reivindicatiu i activista? De què va? En quin sentit? Bueno, al final és retratar un tio que és un narcisista i que l'únic que vol és ser el protagonista del poble, tot el rato parla del meu, perdoneu, del nostre poble, i no és més que un mes de... Era una mica també retratar la política en general, no només la política local, perquè m'agradaria també dir que hi ha molta gent als pobles fent moltes coses sense cap ànim de lucre, vull dir, treballant pel poble sense cap interès de res, però en general la política, jo cada cop ho tinc més clar, que és una farsa. I el que reivindiquem molt l'espectacle, sobretot el missatge general, és que el temps va passant i que ens prometen coses amb taules de diàleg que fa 2 anys que no avancen, amb uns Jocs Olímpics d'hivern al Pirineu, quan no hi ha neu, que no s'han fet mai i que han passat 6 mesos amb la tonteria, amb un Hard Rock que des de que vam néixer que sentim parlar-ne, i mil merdes més d'aquestes que va passant el temps i ells són allà els mateixos de sempre. I segueixen cobrant, i mentrestant aquí els preus van pujant i... Doncs fort aplaudiment per aquesta persona que ho té claríssim, que ho està patant arreu i que segurament serà el show d'aquesta temporada a nivell Festes Majors i el que vingui després, senyors, perquè això només acaba de començar. També fort aplaudiment a en Peyu. I què creus que ha trobat en Peyu en tu? O sigui, per què tu i no una altra persona per participar en un dels projectes del Corral? No ho sé, jo penso que ens assemblem molt, i no perquè en Peyu s'assembli a mi, sinó potser perquè jo m'assemblo a ell, perquè l'he tingut molt com a referent des de petit. Jo de petit, amb 10 anys, me sabia tots els seus monòlegs, de dalt a baix, me'l mirava molt. Que fort. I ha sigut un referent, no en el món de la màgia, però en general, eh? I crec que és també una manera de fer molt semblant a la meva, dels meus amics, dels meus pares, del meu entorn. I penso que, no ho sé, jo els hi vaig proposar de fer un projecte que en aquell moment no va tirar endavant, i m'ho van dir, que no ho faríem. Però... Ah, si vas proposar... O sigui, la proposta inicial la vas fer tu, no? Sí, no et... això ve de més enrere, també, d'una proposta que vaig fer adolescents.cat en el seu moment que no va tirar endavant, que es va fer TV3 que no va tirar endavant, i que vaig voler fer un tercer intent en provar-ho amb la productora del Corral, els hi vaig proposar, i tampoc va tirar endavant, ja m'ho va dir el mateix moment que no m'ho produirien. Molt bé. Era un projecte audiovisual, però que sí que em volien conèixer perquè a l'estiu teníem pensat fer un espectacle, que és L'Il·lusionista, que faltaria segurament un assessorament de màgia. Que era el del Peyu. Exacte, i després a l'estiu em va trucar per poder fer això, que ja va ser el primer regal que crec que em van fer, i després el segon, que va ser produir aquest espectacle. Que fort, i ha nascut una amistat molt entre vosaltres, llavors? Sí, hòstia, bueno, amistat, no ho sé, pregunta-li bé. Bueno, sí, jo clar, t'ho sí, pregunta tu també, hi ha un vincle gran amb tota la gent. Al final també és una gent, la gent que treballa allà, i jo, per mi és meravellosa. I Sanyes, després d'aquest fail, no, previ, que una persona sempre ha de viure, perquè no tot surt bé a la primera i no passa res, l'important és seguir intentant, sí, i perseverar. Creus que aquest format TV3 te'l podria comprar en algun moment i fer màgia en televisió en algun moment? No, tampoc, perquè jo ara veig també els errors que hi havia en aquell moment. Vull dir, era un projecte que estic segur que no era tan bo com jo em pensava. Uh-huh. I també perquè estic segur que a TV3 no els interessa certes coses. Bueno, hi ha una veig miqueta d'espit, sí, no? En el bueno, teu discurs. Ai, no, ai, ai. Jo reconec, bueno, vull dir, reconec que era una cosa que potser no era tan bona com jo em pensava, i que TV3 segurament tampoc, bueno, li interessa fer una cosa tan... No sé si alternativa, poder no tan alternativa, però tan reivindicativa, tan... Bueno, no sé. Vamos, que TV3 en política li costa ficar-se. Sí, TV3 ha vetat tot el que se surt de lo políticament correcte, vull dir. Llavors, jo crec que això realment no els interessa. No sé. Però bueno, per això hi ha en Peyu, no? I per això estan els formats d'humor en un altre context. Sí, la gràcia també és fer això, i és una mica en la línia del que reivindica ell sempre, que és també de la descentralització de l'audiovisual, sí, de poder sí. fer coses, jo de poder treballar aquí al costat d'entre de casa, no, però perquè hi tenia 40 minuts, però vull dir, a Osona, i poder fer coses, ells fan el búnquer, han gravat Virgo Heroes, tot fora dels platós de TV3, sense total haver de venir a Barcelona super a treballar. Que per fort, cert, parlem sobre això, dius que vas venir a viure a Barcelona, ara tornes a viure a Oix?
A Oix no, Montagut i Oix són dos pobles, és un sol municipi. Jo visc en tampoc visc a Montagut, visc en un barri, però... Però està lluny, lluny, eh? Bueno, lluny, lluny. Lluny és Barcelona, també, de casa meva, vull dir... Sí, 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 però refereixo d'aquí. Sí, és... Tampoc tan lluny, amb cotxe hi tens una hora i mitja, és molt al nord, és a prop, vull dir, Oix fa... Bueno, el municipi fa frontera amb França, però vull dir, està molt ben comunicat, tampoc et pensis que has de passar per un camí de pedres per arribar a casa meva, vull dir que està asfaltat, hi ha una autovia a un minut. Joder, i teníem més preguntes sobre el candidat. Ens has vingut abans i fora d'antena ens has comentat que estaves molt cansat perquè els assajos han estat esgotadors i, a més, has començat per doble funció. No, una. Vale, ho entes malament. Jo pensava que faries que practicava dos cops. Mare meva, nen! Ahir vam fer una funció. Ahir vam estrenar a Montagut i Oix, precisament, al municipi. Vull dir, vam estrenar a casa, que era la festa major. I el que sí que hem estat fent és aquesta última setmana, que ja tenim l'espectacle molt tancat, sí. Era fer passes de l'espectacle diaris en públic per veure com necessita gent. Al final, si has de fer pujar gent... Necessites assajar-ho amb gent, no pots fer veure que hi són, necessites saber els tempos, necessites saber com reacciona la gent, si funcionen els trucs de màgia, quan riuen, i hem fet quasi dos passes diaris, un al matí sense públic i a la tarda amb 10, 15, 20 persones de que públic. Que xulo, nen. Escolta'm, i també parlàvem de tants projectes que tu has fet, no? La Berta i jo els coneixem, tu abans els has nombrat. Quin és aquest projecte que més t'hagi pogut aportar tu a nivell vital i professional? Projectes en quin sentit? Perquè... Bueno, els projectes que has fet fins a arribar aquí. No ho sé, jo crec que al final és el que sé ara, el que sóc, tot en general, tot és un resultat de tot, de tot el que hagi fet al llarg de la meva vida, el que ha funcionat, el que no, dels espectacles que he fet abans, del Twitch, jo penso que de tot s'aprèn i de tot surten coses bones i dolentes, però al final... Tot suma, al final. Sí. Si no, segurament, a vegades penses... Jo m'agrada pensar-ho així. Si m'hagués sortit allò que volia fer inicialment amb A200.cat o amb TV3, ara segurament no estaria presentant aquest espectacle i potser no estaria tan content fent el que faig. Clar, que potser, en aquell moment sí. Em semblava que era el més important de la meva vida i el temps, no ho sé, et deixa veure que poder no ho era tant i que, mira, ha anat diferent i potser sort que ha anat així. No ho sabrem mai. Molt ben dit, molt ben dit. I ara et veus, si tu penses d'aquí 5 anys, et veus seguint fent això? Aquesta sent la teva vida? Anar fent espectacles, amunt i avall? Sí. Em veig fent això i segurament més altres coses, perquè tinc mil coses que m'agradaria fer. Jo crec que jo, si pogués, faria totes les professions del món. Jo, a vegades, si no he tingut mai clar què fer, ha sigut per masses coses que m'agradaria fer i no per poques. I és això que deia abans, jo crec que intentar combinar la dosi perfecta entre fer això, no descarto que d'aquí un any tregui un disc de música, que segurament no perquè canto fatal, però... Bueno, que, podria que, ser el bateria. Sí, o que em cardi ara... Què va, si no canta tan malament, si en realitat ell ha cantat a casa seva i a tu t'encanta cantar, tio. No, cantar... Sí que m'agrada cantar, m'agrada molt, però no en sé, ja ho puc dir, no passa res. Bueno, tampoc, hi ha moltíssima gent que tampoc sap cantar i està allà omplint Sant Jordi. Sí. Jo què sé. Però també això no em sembla malament, perquè... Bueno, al final, mira, per exemple, els tiets, ells han dit diverses vegades que cantar potser no és la seva fortalesa, que no haguessin cantat mai sense l'autotune, i no vol dir que no estiguin fent una música que sigui brutal. No, és brutal, sí. Vull dir, bueno, tenim sort que hi ha eines ara que ens permeten fer professions... Bueno, no sé, aquí seria... Ens entrem ja en un jardí, que no... Mag, bueno. Streamer, comunicador... Sents també que formes part de l'elit comunicativa catalana? Creus que existeix realment aquesta part comunicativa d'aquesta gent? Creus que estàs aportant alguna cosa a la societat amb el teu show, en aquest sentit comunicatiu? Comunicatiu? És que no ho sé. Ara mateix no estic fent res de comunicació més enllà de l'espectacle de màgia. I jo que crec ja que és no... molt. Sí. Però al final això és una part molt més artística d'arts escèniques i de... Jo el que vull ja és fer el màxim d'espectacles possibles. Si organitzeu una festa major o qualsevol cosa, ja sabeu, el candidat, i el farem al poble que faci falta tot l'estiu i treballar el que faci falta. Digues que sí, Sanyes. Fort aplaudiment per aquest home i per finalitzar. Sí, clar, ja per acabar. On i quan són els teus propers bolos?
Que estiguin tancats, crec que en tenim un, però crec que és més que privat. Bueno, és per un club de futbol, però és també a la Canya, a la Garrotxa. Sí. El 17 de juny, l'endemà, el 18 de juny, crec que serem a Muntanyola. I després, no sé les dates, però al llarg de l'estiu, juliol, agost, n'hi ha un parell o tres més de confirmats, crec que a Navàs... I no m'atreveixo a dir res més perquè la podria cagar, però... Molt bé, molt bé. Però hi ha més dates. I anirem veient. Anirem veient, ho aniré posant a tot arreu, això. Molt bé. Intentarem doncs, Sanyes, el nostre mag, aquí amb nosaltres, per fi l'hem tingut. Gràcies per venir, gràcies per comunicar-nos aquest gran show que acabeu de formar a partir del Corral, tu, juntament amb en Peyu. Gràcies per comentar-nos-ho tot i per estar aquí, per donar-nos el teu temps. Gràcies a vosaltres per convidar-m'hi i per l'entrevista, que ha sigut un plaer. Sanyes, això és casa teva. Fort aplaudiment per aquest home. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @lofticat. Molt de Loft. Mua.